El rival de la jornada 17 d'Eurocup del Joventut és el Hapoel Tel Aviv. L'equip israelià porta 3 derrotes consecutives i el balanç entre el conjunt català i l'israelià és d'una victòria per cada un. Els punts forts del Hapoel és l'anotació, firmen 96,5 punts per partit i això es destaca gràcies a ser tiradors letals, 40% en triples i 60% en tirs de dos. A més, mouen molt bé la pilota, tenen un joc coral excel·lent i donen gairebé 23 assistències per partit. I no només això, són bons recuperadors amb un nivell físic que l'exposen gairebé el total de minuts que juguen en cada partit. Per destacar els punts dèbils no van gaire bé el rebot ofensiu, en part perquè són grans tiradors i perquè noten molt bé des de mitja distància. Però pateixen molt en defensa, encaixen 90 punts per partit. Reben moltes assistències perquè deixen molts espais, juguen bàsicament a anotar més que el rival. I a més permeten gairebé un 40% en triples dels equips rivals. Això és una cosa que la penya ha de tenir molt en compte. Les claus del partit poden passar per atacar bé la zona dreta de la seva defensa. És un dels llocs on més reben i més permeten tirar. Important serà també el duel entre Tyler Cook i Jalen Howard. El seu 4 és un francès molt potent on està destacant en la seva segona temporada. També ha d'anar molt en compte la penya amb els tiradors, sobretot amb Wells, recent arribat, amb Mumford i amb Angola. Entre tots tres que formen el perímetre anoten més d'un 42% d'efectivitat des del 6,75. S'ha de vigilar també el pick and pop. Ells tenen 5 tiradors on te sobren molt, sobretot Ginat. Ja sabem de què és capaç si se li dona espai. Per contra, en el pick and roll, crec que s'ha de cedir espai a Brown. És un molt mal tirador, però en canvi és un gran penetrador. Fer els canvis i deixar el base sense espai ha de ser una de les claus. Sobretot rebotejar i atacar al pal baix. Córrer i anotar. La penya, si és capaç de fer-ho, pot endur-se el partit.